imatges que ens agradaria esborrar, les dels incendis. Per intentar previndre els focs es poden prendre mesures. Per exemple, a Serra netegen les muntanyes i amb les restes de branques i troncs fan pellet en la planta de biomassa. Maria Sánchez en té tots els detalls. Sí, Jordi, ja estem a l'estiu, ja han arribat les altes temperatures i ho han fet per a quedar-se. I amb elles, la pitjor època en quant a incendis. Al mapa que esteu veient en pantalla podeu veure com avui estem en nivell de risc d'incendis forestals baix o mitjà, però no cal confiar-se. I si veus foc o fum, telefona al 112. Així, a la Serra Calderona ja portem molts mesos prevenint aquest estiu, prevenint els incendis amb treballs de muntanya de neteja. ¿Veritat, Pilar? Sí, así es. Nosotros llevamos todo el invierno, incluso los años anteriores, limpiando el monte, sobre todo sacando materia que estaba muerta, bien afectada por el tomicus o por vendavales. Y bueno, actualmente también contamos con un proyecto de ordenación del monte público del Alto del Pino, donde tenemos claramente delimitados los cuarteles, cantones y rodales donde actuar y la distinta biomasa a obtener de ella planificada a lo largo de estos 10 años que tiene vigencia. Tasques que ara a l'estiu no poden continuar, ¿no?, en la muntanya. No, ahora en el verano pues bueno, hay un decreto que también imposibilita y bueno, desde el ayuntamiento también se conciencia para evitar que cualquier máquina que esté trabajando tome todas las precauciones y evitemos saltar cualquier chispa. Ara sí és moment d'arreplegar tota aquesta biomassa. Què es gestionarà? ¿Cuánta biomasa replegueu? Bueno, pues aquí en planta tendremos más de 30 toneladas y las que podamos conseguir de cara en el otoño. Moltíssimes gràcies, Pilar. Són 30 tones de troncs de brossa que es van a transformar, com ja els avançava abans, en energia. Així estan gestionant ja part d'aquests troncs. José, què és el que feu amb tot això? Pues estem seleccionant-los perquè primer agarrem els troncs grans, els desbastem un poc i fem l'estella. Fem l'estella. De l'estella la passem per la màquina del serrín i fem el serrín. I després ja traiem el que anàvem buscant, el pellet. Es tracta, gràcies, José, de biomassa que es transformarà troncs com estos en pellet. Este matí hem estat vigilant, mirant aquesta màquina per a veure com es transformava. Pues així cau la viruta, puja per esta cinta, segueix amunt i per així cau la trituradora, que sota 150 cuchilles. I ahí ja va fet el serrín. El serrín passa per tuberies per allà i el serrín cau allà, a la torba aquella, d'allà. I d'allà va passant i ja passa ahí, a la pelletizadora. A la pelletizadora. I de la pelletizadora ja puja per aquesta cinta i puja a l'enfriadora. El pellet cau així a la taula vibradora, passa per així, per el garbell este, i del garbell este passa ja en net ahí, al cabàs ixe d'ahí. Ja sense rebuig tenim el pellet totalment format. Això forma part del projecte Life Resilient Forest i amb este pellet ha aconseguit, José, cap a on va? Quina energia fa? Este és pel consum de l'Ajuntament, per la guarderia, escola i Ajuntament, que estem ja 4 o 5 anys ja fent això i ens està eixint molt bé i molt bo. I així com Serra cuida de les seues muntanyes, dels seus boscos i tanca aquest cercle tan ecològic. Gràcies, Maria. I per arribar a la recta final del programa hem demanat al nostre company